Fes-li fotos tu també. A mi és que em queda molt lluny. Mira, mira, mira que em posa. Oh! Hòstia, ja hem sentit el fums. No, no, no em ve. Segur? Fas-li alguna fotillo, tu. Sí, l'estic fent. Ah, vale. Estic fent Ah, pensava que estaves con... en plan monet, El que passa és que si faig molt de zoom, Clar, és que és el que em passa a mi. pixela. Jo Això. porto un mòbil, vosaltres és que tu que portes un Galaxy també. Sí, però si Jo porto un pixelo... fileter de merda. Si pixelo també es veu malament. Però és que jo no tinc ara vista de l'esperó. Aquest és el punt, una mica amb més dificultat. Això que està fent ara. Sí, el que farà ara. Però veus, es posa el peu a la paret. Sí, perquè a més allà no hi ha grapes ni res. No, la grapa que ja queda molt amunt. Sí. Hòstia, aquest tram per això no es veu bé en el vídeo. No, jo sí que estic... Ah, bueno, no. Tu, jo no. Lo que és una paradoxa, no? Que a la part més complicada no hi hagi grapa. Bueno, per això t'ho fan, clar. Ja sé, ja ha arribat a dalt. Ja està. Ai, el monete! Molt bé! Ole! Doctor Sans! Doctor Sans! Aquí sí que hi ha grapes, no? Aquí sí, aquí ja no és difícil. No, és que el La gent es flanquet... queda bloquejada amb el que ha fet ella, no? Sí, Oli! Rex. Ah! Supermaca aquesta vista. Sí que hem de venir un dia amb un làser i mesurar les alçades. Aquí, aquí sí que hi ha alçada, allà davant on està ell. Sí. Mare meva. Bueno, no mires para abajo. Portem uns dissipadors llarguíssims. Sí, sí, jo pensava que els teus eren com els nostres i no. Le he hecho unas fotos de tan épicas que se pueden considerar éticas. Ay, qué bien este descansito. Ai, sí.
Ja el que queda és difícil, no? També. Són desplomadillos, però bueno, el problema és si fas tot això, arribes als altres una mica patat. Estic patat, ara. Tu estàs patat? Una mica. Bueno, provem de fer un, a veure què tal. Vale. Són molt curts, els altres no és ni molt menys això. El problema de fer això és que després els altres sí que, hòstia, costa un colló fer-los. Però si no has fet això, són més assequibles. Ja està arribant. Sí, ara anem cap allà. Anem cap allà. Tallo gravació! En 5 minuts s'ha fet tot. Sí. Molt bé. Ara li dius com... Per putejar-li li dius com t'ha costat tant avui. Se está grabando, És igual, Te queda. Li dius com t'ha costat tant avui. De que se ofende. No sé, ja ho sé, per això t'ho dic. Joder, yo sí que me ofendo con los brazos petados que tengo ya. Bueno, anem? Sí, ara ja està a dalt.